Quan veniu al món no us podeu perdre la cambra de mossèn Cinto Verdaguer, perquè mossèn Cinto Verdaguer va venir aquí, estar-s'hi 4 dies a l'estiu del 1884 i s'hi va estar molt més, s'hi va estar uns quants mesos. Li va agradar tant el paisatge que s'hi va quedar. I aquí, teòricament, es diu que és la cambra de mossèn Cinto, perquè des d'aquí es veia el Canigó. Devia sortir i mirar-s'ho d'aquesta manera. I tot això, tota aquesta vista que veia des de la seva cambra, el va inspirar encara més a escriure, concretament des de la seva cambra i des d'aquestes vistes impressionants, el poema Canigó. I aquí tenim com si fos un museu la cambra de mossèn Cinto. Amb un coixí aquí ben maco, Jacinto Verdaguer, perquè ell firmava així, firmava d'aquesta manera, també escrivia en castellà mossèn Cinto. Aquí tenim el llit, un llit que s'hi sembla, i tenim, doncs, la bandera catalana, com és de suposar, un quadre, aquí un retrat seu, i firmes que podem llegir, dedicades a mossèn Cinto. Una dedicatòria de mossèn Cinto Verdaguer. Aquesta és, doncs, la cambra, l'habitació de mossèn Cinto Verdaguer, el santuari de la Mare de Déu del Món. En parlo en els meus llibres 365 dies amb Maria 31 santuaris i Maria als santuaris del Bisbat de Girona.